La temporada de waterpolo es va iniciar el cap de setmana amb la celebració de la Copa Catalunya a la piscina descoberta del Club Natació Montjuïc. A la final femenina van arribar per un cantó el Club Natació Sabadell, que buscava la seva vuitena copa, i per l'altre el Club Natació Sant Andreu, que volia aconseguir el seu primer trofeu. Aquests dos equips s'han enfrontat a les tres darreres finals d'aquesta competició, decantant-se sempre la balança a favor de l'equip del Vallès. Al partit no van tenir cap opció les noies del Sant Andreu. L'equip de Javi Aznar va encaixar un 4-0 al primer parcial, resultat que marcava com seria la pauta de l'enfrontament. Al segon quart va semblar que les jugadores del Sant Andreu tornaven al partit, arribant a la mitja part amb un resultat de 6-3 a favor de les de Nani Guiu. Però el 5-0 del tercer període va enfonsar totes les possibilitats del Sant Andreu. El partit va entrar als últims 8 minuts amb un resultat de 11-3, que amb el parcial de 4-1 final va acabar deixant el marcador amb el 15-4 definitiu. Per vuitena vegada, el Sabadell va aixecar la Copa Catalunya. La veritat és que millor que del que esperàvem, no? Portem molt poquet entrenant juntes, l'inici de temporada, amb entrenaments molt físics, amb les noves incorporacions que bueno, s'havien d'adaptar una mica al nostre joc, i la veritat és que sorpreses per lo bé que ens ha sortit. A la final masculina van arribar el Club Natació Atlètic Barceloneta i el Club Natació Sabadell. L'enfrontament va ser un partit relativament senzill pels homes de Xus Martín, que van acabar el primer període amb un 3-1. Però el Sabadell, actual campió de Copa, no va voler posar les coses fàcils i va fer un parcial de 3-3 per acabar la mitja part amb un resultat de 6-4. El tercer quart va ser determinant amb un resultat de 5-1 pels mariners i, per tant, un marcador d'11-5 que deixava l'encontre sentenciat. Als últims 8 minuts, els de Xava Gómez van intentar escurçar distàncies, però ja no va ser possible, acabant el partit 14-7. La Copa Catalunya va anar a parar a mans del Club Natació Atlètic Barceloneta per novena vegada. La Copa Catalana és un títol que no té la importància, potser a vegades no li donem la d'altres títols a nivell estatal, però per nosaltres és molt important, és el primer torneig que juguem en pretemporada i per nosaltres és molt important i sempre guanyar-lo doncs és millor que no perdre'l. La Federació Catalana de Natació i la Secretaria General de l'Esport van aprofitar la celebració de la Copa Catalunya per retre homenatge per un cantó a Jennifer Pareja com a reconeixement a la carrera esportiva de la ja exjugadora de waterpolo amb un dels millors palmarès de la història de l'esport català. I també als integrants de les seleccions júniors, tant masculina com femenina, que han aconseguit un bronze i una plata als campionats d'Europa. Aprofitem aquesta diada del waterpolo català perquè ja, afortunadament tots aquests joves nois i noies dels clubs catalans que van a les seleccions estatals en els campionats d'Europa júniors o juvenils doncs quasi sempre tornen amb medalles, no? I això es quadra molt bé perquè els hi podem fer un reconeixement, és una bona ocasió doncs, per fer-se aquesta foto i també d'alguna manera agrair-los el que hem fet, felicitar-los, fer-los un reconeixement i a més demostrar també doncs, que hi ha futur i que hi ha una continuïtat en el nostre waterpolo. La següent cita del waterpolo català seran les Supercopes d'Espanya que es disputaran a Terrassa i Mataró.